La Fundació Concòrdia, que fa feina per al desenvolupament de comunitats desfavorides d'Àfrica i de Llatinoamèrica, ha organitzat avui una diada solidària. Ha estat al monestir de la Real, on s'ha pogut gaudir d'una mostra de ball de bot i també d'una xocolatada. Cant gregorià al segle XXI. Això que sentim és una de les recuperacions en l'àmbit de la música sacra que ha fet l'Escola Gregoriana de Mallorca. És un cant que una vegada que l'has sentit o l'has gaudit un parell de vegades repeteixes, és a dir, que enganxa. És un cant molt dens, molt profund. S'ha pogut sentir a la Real amb motiu de la jornada solidària que ha desplegat durant tot el dia la Fundació Concòrdia. Hem acabat de construir, per exemple, la segona fase d'un col·legi a Haití. Arrel del terremot que hi va haver, se va construir una primera fase d'una escola que havia quedat completament derruïda. També, gràcies a la recaptació que obté aquesta ONG amb diades com aquesta, han aconseguit crear una cooperativa agrícola a Ruanda. Veure d'aquí són molt de més allà. La xocolatada i el ball de bot han estat els actes de l'hora baixa, a més del mercadet solidari, on tot es ven a preus simbòlics. Pots fer un regal o te pots complaure amb un detall i saps que aquests diners van destinats a una causa benèfica. La Fundació Concòrdia té uns 80 socis a Balears i també té ramificacions a nivell estatal.